El Fòrum CET es va portar a terme després de l'Assemblea General Ordinària del dia 31 de maig de 2022. En aquesta assemblea van participar els socis de la Federació dels Centres Especials de Treball de Catalunya. Aquest Fòrum CET va formar part dels cicles de webinars portats a terme per la Federació. El primer, el Real Decret 818-2021, pel qual es regulen els programes comuns d'activació per a l'ocupació del Servicio Público de Empleo Estatal, SEPE, i la relació amb l'ordre de bases del finançament dels CET. La persona ponent va ser Belén Rebollo Moral, subdirectora general adjunta del Servicio Público de Empleo Estatal, SEPE, i com a moderador Javier de Oña, vicepresident de la FECET. $110.789.855 específicamente van para Cataluña. Con estos 110 millones estos 110 millones están específicamente destinados al mantenimiento de las personas con discapacidad en los centros especiales de empleo catalanes. El segon tema a debat va ser la taula rodona de propostes, repercussions i claus pels CETs. Els ponents varen ser representants de la Comissió d'Empresa i Treball del Parlament de Catalunya. Pel grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, la ponent va ser Helena Díaz. Pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana, la ponent va ser Jordi Albert. I pel grup parlamentari de Junts per Catalunya, Maria Antònia Batlle. Aquest vídeo és un resum dels temes. Si volem escoltar el fòrum de forma completa, s'ha de clicar en el vídeo del nostre canal de la FECET, anomenat Fòrum Webinar, els Centres Especials de Treball a Debat, CETs. Aquest vídeo complet té una durada aproximada de 2 hores. Tant l'Assemblea General com el Fòrum CET posterior van tenir lloc virtualment a través d'una emissió en directe dins del nostre canal de la FECET. També les persones que varen voler assistir al debat van poder fer-ho presencialment en una sala de la Fundació Integralia, DKV. En total, 87 persones representants de CETs van participar en la jornada. Els ponents varen ser qüestionats pels assistents amb consultes i dubtes concrets i d'interès per tots els CETs. Tota la informació que us fem arribar periòdicament des de la FECET és molt important per a nosaltres perquè ens permet valorar quin és el pes que té la Federació al conjunt del sector i davant de l'administració pública. La cloenda es va portar a terme per Rafael Ruano, president de la FEACEM de Catalunya.